Bon dia a tots i a totes. Déu-n'hi-do, no sé si és un debat o no un debat, però se suposava que tampoc no era un míting i bé, Déu-n'hi-do. En fi, per bé o per mal, les coses, i és evident, depenen del color del vidre, gràcies alcaldessa, amb el que es mira, i nosaltres sí que coincidim en una part de les qüestions que ara comentaven els companys i companyes de l'oposició. Coincidim perquè les dificultats, les complexitats, les necessitats de la ciutat, les que creiem que té aquesta ciutat segurament són les mateixes. Però a banda d'això no coincidirem probablement en la nostra intervenció en poca cosa més, perquè nosaltres el que hem de fer és explicar com veiem la ciutat des de nosaltres estem, i nosaltres estem des de fa més d'un any i mig, i pandèmia mediante, arromangats, ficats en feina i caminant cap endavant. Des d'aquí, des de la posició de treball que nosaltres vam escollir, perquè enteníem i entenem que era la nostra responsabilitat, un cop ens presentem a unes eleccions, les coses es veuen diferent que des de la seva posició, evidentment. De coses a millorar veiem les que vostès veuen, però probablement alguna més, fins i tot, des de dintre de la casa. I la qüestió és que de coses fetes, de coses per fer i d'oportunitats, d'espai per créixer d'aquesta ciutat en veiem també moltíssimes més de les que vostès han explicat. I per tant nosaltres no ens podem permetre, evidentment, caure en el desànim i posar el focus només en allò que està per fer, sinó que ens hem de posar també en allò que hem fet i com ho podem millorar. Especialment en un moment com aquest, un moment postpandèmia que a tots ens ha deixat amb un estat d'ànim bastant tocat, al conjunt de la ciutadania. Les coses que passen a la nostra ciutat, aquestes necessitats, aquestes problemàtiques que dèiem, són dinàmiques que no són exclusives a la nostra ciutat. Aquest és un element que crec que és important per dimensionar quin és el paper de l'Ajuntament i què és el que podem fer sols i el que hem de fer acompanyats també. Som una ciutat amb dinàmiques plenament metropolitanes, en el nostre mercat de treball, en la nostra mobilitat, en les qüestions de l'habitatge, per exemple. Una ciutat no és una illa i, per tant, el que passa a la ciutat de Rubí hem de fer sempre aquesta lectura inserida en el territori. I nosaltres hem escollit 3 conceptes o 3 idees des del grup municipal d'en Comú Podem per explicar quin és l'estat de la ciutat o com veiem nosaltres que està la ciutat. Probablement en podríem haver escollit uns altres, però no els sorprendran que parlem de sostenibilitat, de cohesió i de memòria. La sostenibilitat l'entenem, i algú ha fet una reflexió similar, com l'única via per tenir una ciutat i un món habitable, perquè el que no és sostenible és el que ja ens està portant cap a la destrucció del nostre entorn. En aquesta primera meitat del mandat hem aconseguit facilitar la transició energètica, per exemple, a través del Rubí Brillar, d'una banda, amb la ciutadania directament. Ara mateix és més fàcil que abans, per qualsevol de nosaltres, per qualsevol ciutadà o ciutadana, instal·lar plaques fotovoltaiques a les seves llars, perquè tenim l'ordenança solar que regula, que ordena i que facilita els tràmits amb l'administració pública per fer aquest tipus d'instal·lacions. S'ha posat en marxa també el primer projecte d'autoconsum fotovoltaic compartit a indústria de tot l'Estat. Una frase una mica llarga, però que és molt important. Rubí és la primera ciutat de tot l'Estat espanyol on empreses d'un mateix sector, d'un mateix polígon, en aquest cas el polígon Rubí Sud, generen energia i a més la comparteixen i, per tant, consumeixen energia de quilòmetre zero, que, si vostès saben, és un dels pilars, dels eixos de la sostenibilitat en aquests moments. Com generem i com transportem l'energia, on la consumim i a quin cost. Aquest projecte està entrant ara en una segona fase per ampliar-lo també a d'altres polígons industrials. Tenim per primera vegada a la ciutat un espai de concertació amb entitats relacionats amb el benestar animal, la taula de benestar animal. Un espai de diàleg on s'avançarà, per exemple, amb l'elaboració del Pla Local de Benestar Animal. Això s'ha acompanyat també d'altres accions d'inversions directes en els espais d'esbarjo per gossos, on s'ha anat invertint i on la planificació és continuar invertint. S'ha parlat i cregui'ns que és una de les qüestions que
que en matèria de govern probablement més temps ens hagi portat. Estem abordant i abordarem, i amb tota la fermesa que la institució, que el nostre paper com a institució ens obliga, la problemàtica de les extractives i els abocadors. Ens hem assegut i continuarem seient totes les vegades que faci falta, des del punt de vista polític i des del punt de vista jurídic, amb qui faci falta, per forçar que els criteris ambientals estiguin sempre per davant del benefici de les empreses, com no pot ser d'una altra manera. No és cap mèrit tenir aquest posicionament, és el que entenem que com a institució ens toca fer pels ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat. S'ha esmentat en algun moment l'aprovació del Pla Local de Residus. Iniciem el camí pel canvi de model de gestió, començant, ja s'ha citat abans, pel porta a porta a comerços i hostaleria de l'illa de Vianants. Que reflexionem, aquesta no és la solució del problema. Molt probablement el que hem de fer, i aquestes polítiques no depenen exclusivament de l'Ajuntament, és reduir els residus que generem i que fem servir, però en paral·lel hem d'anar avançant cap a aquest model que ens permeti una millora de la recollida selectiva i no només per qüestions ambientals, sinó també per criteris econòmics que són indiscutibles. La previsió és que cada dia tinguem una ciutat més verda i sabem que aquest és un dels reptes de la ciutat, l'han identificat pràcticament totes les persones que m'han precedit. Tenim una previsió de despesa d'250.000 d'euros per al desplegament del Pla d'Eficiència Energètica dels equipaments, pel Pla d'Arbrat $250.000 d'euros. S'ha explicat també que es començarà amb la reposició d'arbrats a carrers i amb actuacions al Parc de Can Oriol i al Parc de la Pau i la Natura. El Pla de Verd Urbà és un altre element de millora aprovat com un element de diagnòstic i de proposta que s'ha de començar a traduir en forma d'actuacions amb criteris, evidentment, de sostenibilitat. S'ha parlat de la millora de l'eficiència energètica dels punts de l'enllumenat urbà. Hem fet una acció que pot semblar menor però que és important. S'han eliminat els sistemes de calefacció d'espais públics que encara funcionaven amb gasoil. Per tant, som proactius en la reducció notable, a més de la producció de gasos i partícules contaminants aquí a la ciutat. Aquests 2 anys han estat també la culminació de la xarxa d'itineraris de la ciutat, a més, coincidint amb un moment en què la mobilitat de la ciutadania estava reduïda als municipis o a la comarca i, per tant, que ha tingut una acollida molt important i un impacte directe. I també voldríem aquí explicar el paper dels horts municipals, un projecte, un equipament que s'ha consolidat com a lloc de trobada, com a eina social per la convivència, per la formació, per la integració i un projecte que ha de créixer durant aquesta segona meitat de mandat també. Aquestes són algunes de les qüestions que destaquem en matèria de sostenibilitat. El segon concepte que els proposàvem per fer aquesta lectura de la ciutat era la cohesió, un eix central, evidentment, de l'acció de qualsevol govern, especialment municipal, en una societat que en termes, és que ni territorials, en termes universals, és desigual. Partim de societats desiguals i, per tant, la cohesió ha de ser un objectiu principal i tenint en compte, repeteixo, com he dit abans, que les dificultats i les desigualtats que es donen a la nostra ciutat són molt similars o són les mateixes a les que es donen als municipis del nostre entorn. Tenim eines, tenim moltes eines, però també ens falten moltíssimes eines per fer front a la cohesió i, per tant, les que no tenim de vegades ens les hem d'inventar una mica. Començo parlant d'habitatge i amb aquests més de 4 milions d'euros per fer inversions de millora i d'ampliació del parc públic. És un dels grans reptes, ho hem dit més d'una vegada i crec que coincidim tots en la diagnosi, no d'aquesta ciutat, d'aquest país, l'increment del parc públic d'habitatge, que significarà donar oportunitats als col·lectius que tenen més dificultats per accedir a aquest habitatge. Uns col·lectius que ens identifica el Pla Local d'Habitatge, no m'estendré a parlar d'aquesta eina perquè n'hem parlat molt. Els joves són un dels col·lectius amb més dificultats a la ciutat de Rubí per accedir a un habitatge. La catàstrofe actual, que tenir una feina no ens garanteix tenir un projecte de vida digne, que tenim feina però continuem sent pobres, i això afecta, evidentment, l'accés a l'habitatge. I, per tant, amb aquestes propostes d'inversions, abans que acabi l'any, licitarem la construcció d'una promoció de pisos de lloguer a la zona nord, que estava prevista des de l'inici del mandat.
La solució a la qüestió de l'habitatge no arribarà per una única línia d'actuació. Construir, només construir, no solucionarà aquest problema. Des del Servei d'Habitatge i des de la societat mercantil seguim buscant habitatges i solars per comprar. I aquí, si em permeten fer un petit context i obrir una mica el focus, hi ha molt poc habitatge disponible en condicions per ser posat al servei públic en el mercat. Ara mateix la via del tanteig i retracte és lenta, escassa, i el que estem fent és parlar directament amb bancs, grans propietats immobiliàries per cercar aquestes oportunitats de mercat que ens permetin comprar habitatge i sòl també. No hi ha gaire sòl tampoc privat disponible a la ciutat, però estem treballant. Amb aquestes entitats, amb aquests grans tenidors i bancs, també estem treballant un altre gran paquet d'accions, que és la mediació. Estem acabant de tancar convenis, juntament amb serveis socials bàsics, per tal de convertir-nos en un servei de mediació que permeti actuar preventivament davant de casos de pèrdua d'habitatge, concertant les solucions amb aquest sector privat. I, evidentment, seguim buscant col·laboracions i complicitats amb altres entitats del tercer sector, empreses, cooperatives, que en un futur no llunyà ens han de permetre ampliar aquest parc públic d'habitatge. Utilitzem eines de política fiscal per recuperar habitatge privat buit ja existent perquè es posi a lloguer a través de la borsa de mediació de lloguer que ja funciona a la ciutat. Sabeu, des d'aquest exercici fiscal existeix una bonificació de l'IBI per als habitatges que estiguin a la borsa de lloguer assequible, una bonificació del 60%, i existeix també un recàrrec de l'IBI per als pisos de grans tenidors que estiguin buits. Per poder aplicar aquestes mesures fiscals hem creat el programa d'inspecció de pisos buits, hem creat el registre municipal de pisos buits i fem aquestes coses, evidentment, en un context d'incertesa jurídica, amb mesures que s'aproven i que després cauen, però la nostra part de la feina la continuem fent, evidentment, com no pot ser d'una altra manera. També una acció importantíssima dintre del Pla Local d'Habitatge que afecta directament a les entitats, una nova proposta de funcionament de la Mesa pel Dret a l'Habitatge que proposarem a aquestes entitats a la mesa abans de l'estiu, perquè aquest espai de concertació, que ha perdut durant els últims anys la seva funció, la seva utilitat com a motor d'aquestes accions i aquestes polítiques, pugui recuperar aquest paper fonamental i central que ha de tenir. La cohesió no passa només per l'habitatge, evidentment, passa per molts altres drets, alguns que segurament en aquesta sala de plens tenim molt clars, però que el conjunt de la ciutadania de vegades pot desconèixer. Drets de transparència, de participació ciutadana, drets i deures que impliquen directament a l'administració davant de la ciutadania, i en aquest aspecte hem impulsat eines noves i dinàmiques que donen compliment, que ens posen al dia al respecte de la llei de transparència. L'aprovació del Codi de Conducta, que està en fase de desplegament. Hem començat a publicar les cartes de servei, també dintre de la llei de transparència. Això permet a qualsevol ciutadà o ciutadana anar directament a la pàgina web de l'Ajuntament i veure quins serveis s'ofereixen des de cadascun dels departaments de l'Ajuntament. Hem creat l'Oficina de Governança de Dades, una oficina que té la tasca de garantir que els paquets de dades que es publiquen, que es posen a disposició de la ciutadania siguin de qualitat, disponibles, accessibles i comprensibles, i això entenem que resoldrà moltes de les demandes que des dels grups de l'oposició s'han fet reiteradament en el ple. Aquestes dificultats que encara queden d'accés a la informació estan en vies de millora. Disposem d'un nou tràmit per garantir l'accés a la informació pública en els termes que proposen la llei, el coneixen des de l'oposició. Hem recuperat els pressupostos participatius d'adults, s'han finalitzat ja l'execució de les propostes dels pressupostos participatius de 2018 i iniciem l'execució dels del 2020. Hem millorat en la publicitat activa, en aquest sistema de dades obertes i en la rendició de comptes en global d'aquest govern cap a la ciutadania. El que fem també és optimitzar les eines que tenim i a través de la plataforma del Participa Rubí estem en aquests moments publicant les consultes prèvies a les novetats normatives i també fent-les servir pels processos d'exposició pública. Per tant, ja no és només l'anunci en el BOP de turno, sinó que tenim una eina que permet a la ciutadania accedir a la informació i participar-hi de forma senzilla amb un únic procediment per a tots els processos de participació. Aprovarem en breu el Pla Estratègic de Govern Obert 2021-2030.
Fomentarem accions de participació ciutadana en els diversos serveis perquè entenem que és una qüestió transversal i que ha de ser una cultura, una forma de fer que estigui inserida en tots i cadascun dels serveis. S'està millorant en la web de transparència també, que és una de les dificultats identificades. I tot això s'acompanyarà d'accions de sensibilització. La cohesió significa també construir una ciutat acollidora amb tothom. Hem posat en marxa el punt d'informació i orientació a través de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, un punt de servei molt concret per a les persones sol·licitants d'asil o de refugi, per tant, a les persones que es troben amb més vulnerabilitat. Acabem de publicar la guia d'acollida per tal que qualsevol persona que arribi a la ciutat tingui en un únic document tots els serveis que oferim en aquesta ciutat. S'ha parlat també, abans l'alcaldessa s'hi referia a tota la tasca que fem en accions antirumors, s'han format agents antirumors, s'està treballant en la guia antirumors, que ha de ser una eina pedagògica que es pugui difondre. Hem recuperat en l'àmbit de la solidaritat i la cooperació internacional el 0,7% del pressupost municipal als projectes de cooperació, un àmbit on també s'ha millorat en el nou reglament del Consell de Cooperació, en les noves bases per als projectes de cooperació, s'està treballant el Pla Director de Cooperació Internacional i, malgrat el confinament, hem efectuat 180 activitats als centres educatius en l'àmbit de l'educació per la justícia i la ciutadania global. Sostenibilitat, cohesió i, sense escapar-me molt del temps, memòria. Mireu, la ciutat és memòria en si mateixa. Per mi un exemple molt gràfic d'això és el barri del 25 de setembre. Tot el que ens explica immigració, ens explica malauradament una catàstrofe ambiental, ens explica reacció, ens explica moltes coses. Ara la ciutat ens explica més coses des del mes de març en la instal·lació de les Stoppelsteiner. Aquestes llambordes que ens miren en silenci, que són més silencioses, però que ens estan explicant què succeeix quan una societat s'instal·la en la barbàrie i la falta de reflexió. Un projecte que no s'ha quedat aquí, que, com saben, s'ha ampliat amb un projecte educatiu adreçat especialment a joves, instituts i gent gran, amb passejades. Un projecte que ha fet possible que 11 rubinencs i rubinenques hagin tornat a estar entre nosaltres de forma simbòlica. Deixeu-nos, per acabar, mostrar l'orgull que ens genera haver pogut honorar la memòria de la Neus Català amb el canvi de nom de la plaça on va viure, l'agermanament també amb la seva ciutat natal, els Guiamets, una acció que creiem que és important, que volem posar en valor, però que a més ha estat l'inici d'una altra acció, que és aquesta feminització del nomenclàtor, un pla de treball que s'ha encetat, que camina, que no ens permetrà arribar a l'equitat, però sí que ens permet anar cap a l'objectiu que volem. Estem a punt de retirar per fi, després d'anys demanant-ho des de dins i des de fora, les últimes plaques franquistes que encara queden alguns edificis de promoció pública de la nostra franquista de la nostra ciutat. Accions totes, i també vull posar en valor, que s'han dissenyat i dinamitzat a partir de la feina feta per les entitats de la taula per la memòria històrica. Sostenibilitat, cohesió i memòria per una ciutat a la que també, evidentment, i no pot ser d'una altra manera, hem d'agrair molt sincerament la solidaritat, la resistència i el civisme mostrat davant de l'impacte èpic que tots i totes ens va donar la vida al març del 2020 a la ciutadania i a les entitats. Gràcies.